La Biblioteca Pública Municipal María Dolores García Sánchez, gràcies a la iniciativa de dos joves ballers, Carlos Corredera i Sara Gil, amb el suport de Media Lab Prado i el Ministeri de Cultura i Esport, llancen aquesta convocatòria de projectes que busquen donar resposta des del món cultural i més concretament des de les biblioteques públiques a situacions de desigualtat davant l'actual context de la Covid-19. Biblioteca Punt de Trobada és un laboratori ciutadà, un taller orientat a la cooperació entre persones diverses on les iniciatives ciutadanes són portades a terme de forma col·lectiva i on els participants poden aportar en els seus coneixements, energies i ganes per formar part d'aquest procés. Un laboratori ciutadà és una plataforma per a la ciutadania, on és aquesta la que ha de treballar. És un lloc d'encontre de persones amb ganes de participar en diferents projectes. També és un espai de producció, on es fan coses. Un laboratori ciutadà és obert, col·laboratiu i inclusiu a tota la població que vulgui participar. És un espai d'innovació oberta, caben tot tipus d'idees i projectes. No és per a experts en cap matèria, sinó que és un lloc on poden participar diferents sabers i disciplines de tot tipus. Quins beneficis aporta un laboratori ciutadà? Doncs es presenten projectes pel bé comú. Hi ha una comunicació propera, es fa comunitat. És una nova manera d'entendre l'espai físic, el nostre entorn. És una opció per apropar a les persones i a les institucions. Aporta emprenedoria als ciutadans. És un intercanvi de coneixements i també crea noves formes d'experimentació. Primerament es necessita una persona que tingui una idea o projecte, a la que li sumaran un grup de col·laboradors o participants per a treure endavant aquesta idea o projecte inicial. La convocatòria s'estructura sobre 3 eixos principals: biblioteca intercultural, interculturalitat a debat, biblioteca en igualtat, perspectiva de gènere i igualtat, biblioteca accessible, biblioteca sense barreres. Com puc participar? Hi ha 2 formes. La primera i de manera presencial és omplint el formulari que es troba a la biblioteca municipal i la segona opció és des de qualsevol dispositiu mòbil mitjançant les xarxes socials de la biblioteca o amb el codi QR dels nostres cartells. La informació a emplenar és la següent: nom i cognoms i grup, si perteneixes a alguna associació o has de ficar en grup, correu electrònic i telèfon de contacte, títol del projecte, descripció i objectius del projecte, a qui va dirigit, materials requerits i necessitats, altra informació. Seguidament veiem uns exemples de possibles projectes, però també poden ser uns altres. Tallers d'alfabetització digital, creació de grups de conversa, grups de treball per a garantir una biblioteca accessible, tallers d'escriptura, biblioteca humana, creació de llibres o revistes digitals, grups de treball per a una biblioteca en igualtat. En la pàgina web de la Biblioteca Municipal de la Vall d'Uixó podem trobar tota la informació sobre el laboratori ciutadà Biblioteca Punt de Trobada. Aquesta és la pàgina web de la biblioteca. Així, en laboratorios colaborativos apareix una xicoteta introducció sobre el laboratori i així, en aquest enllaç, s'obri la convocatòria de projectes de tot el nostre laboratori ciutadà, on està tota la informació, des de a qui va dirigida, com es poden presentar, la metodologia, etc. I molt important també estan les dates sobre les que està basat el laboratori. Si teniu qualsevol dubte, fiqueu-vos en contacte amb nosaltres mitjançant el correu electrònic biblioteca.dencuentro@gmail.com. Moltes gràcies.